Un terç del centenar de treballadors de la Molina s'han adherit aquest divendres a la vaga convocada pels sindicats UGT i Intersindical per als dies 10, 11, 12, 16, 17 i 18 de març, amb aturades parcials de 10 a 1. Una vaga que coincideix amb els campionats del món d'esnou per a persones amb discapacitat. Recordem que aquests sindicats han convocat la vaga assegurant que s'ha trencat la negociació del conveni col·lectiu de la Divisió de Turisme i Muntanya d'FGC. Aquestes negociacions van començar el passat 31 d'octubre i els sindicats lamenten que l'empresa ha bloquejat qüestions com els permisos retribuïts, la modalitat de jornada laboral, els equipaments de seguretat o el transport dels empleats, entre altres. És la primera vegada que es fa una vaga a la Molina. Fa uns 12 anys, 13 que estem en situació de conveni caducat, amb pròrrogues, i a principis de novembre es va decidir de tornar a fer una negociació, i la qual està encallada fa uns temps. Vam començar amb reunions de 15 dies, que ens sembla insuficient. S'han anat accelerant en el temps, però degut a la nostra situació, que som treballadors temporers, doncs ens veiem que s'acaba la temporada, no arribem a acords. Des del sindicat han detallat que han arribat a acords en matèria de plusos festius i antiguitats i en la relació de llocs de treball, però que els sembla discriminatòria. També han assegurat que se senten discriminats respecte a treballadors de ferrocarrils de l'àrea metropolitana. Sobretot també el tema jornada laboral, l'última proposta que ens va fer l'empresa, va ser rossant els límits de la legalitat de l'Estatut dels Treballadors, amb jornades de fins a 12 hores i fins a 11 dies seguits amb 3 dies de festa. I per signar una cosa que ja està recollida a l'Estatut dels Treballadors, no crec que haguem de negociar gran cosa. Pel que fa a l'afectació que ha tingut a l'estació Sardana, el sindicat ha detallat que l'empresa, en previsió de la vaga, ha decidit tancar 3 zones, la del Telecabina, la de la Baus i la de Roc Blanc, tot i que des de l'empresa han assegurat que el Telecabina l'han tancat pel vent. En el cas del Telecadira de Trampolí, que inicialment estava obert, també ha tancat durant el matí. El de pista llarga ha parat de funcionar al voltant de les 10 durant uns minuts. També han mostrat rebuig a la vaga des de l'Associació d'Escoles d'Esquí i Snowboard de la Molina, tot denunciant la irresponsabilitat i manca de sensibilitat per part dels convocants en una temporada que ha resultat especialment difícil per la falta de neu. En aquest sentit, han lamentat que les escoles estan sent directament perjudicades per les anul·lacions de reserves i s'han reservat el dret d'emprendre les accions legals.